Digues tu, comença, no? Digues alguna. Bé, amb en Jordi i l'activitat de formatges i el dinar clourem aquesta 11a universitat, que penso que ha estat exitosa, enriquidora i potent amb tot el que s'ha presentat. I a més ha permès aquestes interrelacions i aquests contactes que penso que són imprescindibles per donar flama i donar continuïtat. Jo us dono la estadística, és l'any amb més assistència, amb àpats, perquè és un control que porto, hem superat els 430 àpats sumant tots els àpats d'assistència i per mi això és important perquè dona un petit nivell d'increment gradual que permet projectar un futur esperançador. Agraeixo moltíssim tant a l'Ajuntament de Montblanc i a la Vila de Montblanc com també a l'Associació Montblanquina d'Història i Pensament que hagin acollit i hagin donat cobertura a unes jornades fantàstiques i que penso que val la pena treballar per enfortir aquest intercanvi, aquest llaç i aquesta solvència d'intel·ligència i cultura que aquí intentem regar i forjar cada dia. Moltes gràcies i ara el Jordi farà la cloenda. Sí, res, no em faré pesat perquè ens estan esperant els formatgers en aquesta línia que estem fent que gent que fa coses en el quilòmetre menys zero, ja no zero, sinó encara molt propers, puguin venir aquí a exposar-vos el que fan i us en pugueu una casa amb algun record que no sigui només una postal. Bé, doncs jo sí que volia fer una petita reflexió perquè si ens diuen que l'ànima d'un país és la llengua i és la cultura, doncs no podem anar amb una ànima falsa i una cultura distorsionada. Per tant, el fet de recuperar la reflexió, la informació, la capacitat d'anàlisi amb informació i documentació nova sobre el que som, crec que ens pot ajudar també a construir camins cap al futur molt més sòlids que els que hem construït fins ara, que ja veieu que de vegades se'ns desfan, sembla un conte de por, no? De terror, que mentre vas caminant sobre el precipici el pont es va desfent i has d'anar caminant més ràpid i has d'anar caminant més ràpid i al final camines ràpid i no saps on te vas. No, bé, l'intent de la universitat és per aportar informació, aportar criteri, aportar dades, aportar reflexió en una línia que la majoria d'universitats catalanes no fan, no? Que és posant en el centre de tota la informació la distorsió premeditada de la censura d'Estat. En alguns casos, perquè he parlat amb alguns de vosaltres, diu, home, això vols dir que això no, que feu és més prestidigitació que història? També val la prestidigitació. La màgia també té una part de fonament real i alguns grans mags han fet alguns dels seus trucs amb poder mental. Alguns, fins i tot, la capacitat de contorsió és espectacular i sembla màgia, però no és màgia, és una gran capacitat de contorsió que tenen que els permet entrar a capses que ningú hi entraria i sortir de gàbies emmanillats que la majoria de mortals moriríem ofegats. Doncs en el cas concret del que nosaltres fem, encara que sembli impossible de trobar aquesta informació i que fem màgia, i, doncs no fem màgia, simplement avancem possibilitats, avancem suggeriments, avancem vies de recerca que sí que pot ser que no vagin gaire endavant, però no per això podem deixar de somiar i d'exposar-les. Sí, amb això us volia donar les gràcies per continuar contribuint a mantenir viva la nostra universitat i no només la universitat com a espai físic, sinó també aquesta capacitat que us deia de reflexió, d'anàlisi i de mantenir viva la flama del nostre somni de país lliure. I per acabar, voldríem dedicar aquesta universitat a un amic conegut, adherit de Nova Història i que en moments delicats i pocs coneguts de la nostra institució va posar casa seva i va posar la seva institució i els seus espais al nostre servei, com és en Lluís Botines, que sembla que ahir o abans d'ahir ens va deixar.
Per tant, m'agradaria dedicar a aquesta universitat el record d'en Lluís Botines, que tant ha fet per la difusió de la veritat, en alguns aspectes de la ciència i de la veritat en alguns aspectes també de la nostra història. Lluís, gràcies per tot, siguis on siguis, i il·lumina'ns com puguis des del més enllà. Fins sempre. Moltes gràcies.